La botiga va ser oberta el 1905 pel meu tatarabuelo, el besavi, em sembla que era la quarta generació. Al principi es va obrir i era jugueteria, arreglaven joguines i a més feien tot de coses per cases de nines. I també feien moltes coses de trens i maquinàries de tren. Sé que a l'època que van començar, el meu besavi ja anava a les fires de Nuremberg a comprar coses que importava i portava cap aquí en aquella època. Vull dir que en la seva època era una botiga important i era coneguda. Era de la burgesia, l'alta burgesia catalana. Pues mira, això és una botiga d'antiguitats de les poques que queden a Barcelona i al barri gòtic, que en un moment donat pues, eren 20 i tants, i en quedem, no sé, 4 o 5. I, però som com els dinosaures, estem en perill d'extinció. La botiga com a establiment fa aquí uns 40 anys, però la llibreria com a tal en el barri gòtic està des de principis de segle. Soc la tercera generació d'aquesta botiga, que és la Capelleria Obac de Barcelona, que està aquí des de l'any 24. I, bueno, clar, abans, al barri, abans encara totes les botigues d'aquí, hi havia la botiga i a dalt hi havia la gent que estava a la botiga, o sigui, aquí dalt hi havia la meva àvia i el meu pare va néixer aquí dalt. I totes les botigues era el mateix, vull dir, encara hi havia, jo encara me'n recordo, aquí hi havia hagut vaqueria. Hi havia granges, hi havia carboner, vull dir, encara es venia carbó per aquí. Vull dir, clar, tot això, jugueteries, però no les jugueteries que hi ha ara. Vull dir, aquí a la cantonada hi havia una dona que venia diaris al carrer, que anava dient la premsa, el noticiero, el teleexpress, o sigui, tot això, jo, encara hi havia sereno a la nit. Per la nit, algun dia que jo em quedava amb la meva àvia, sentia del sereno, si algú li havia d'anar a obrir, no hi havia porters electrònics, no hi havia... Sí, ha canviat moltíssim el barri. I la gent, tot érem gent del barri. Famós, famós, John Malkovich, alguna vegada. I no sé, el Richard Gere també va estar una vegada per aquí. I l'altre, aquell de la cua, que està lleig. Va passar fa com un any, va passar per aquí, davant, dic, hòstia, si és el George Segal, no, el George Segal, Steven Segal, aquest de la cueta, està el tio, però de debò, està gordo, així, fatxós, està horrorós, eh? Un dia va venir el Fellini i precisament va comprar una barretina. Abans aquí hi havia dos cadires. Segons el client que entrava, portàvem la cadira aquí, s'asseia aquí, s'ensenyava el seu puro, abans es podia fumar aquí, els ensenyaré un cendrer que tinc molt maco, i estar-se, posar-se a la ràdio i tot, una ràdio petita, i estar-se aquí 3 o 4 hores a la tarda. Abans era... Aquí també teníem un gos, tota la gent coneixia la Trinca. Que de... O sigui, era més botiga de barri. No té res a veure el barri que vaig néixer amb el que és avui actualment, no té res a veure, abans era un barri, vull dir, hi havia de tot i a més el que recordo molt eren botigues molt peculiars i que no es trobaven al reste de Barcelona i avui en dia, vull dir, no queda res de tot això, són botigues sols cara al turisme i botigues que trobes a tot arreu, vull dir, han desaparegut el carisma i la gràcia que tenia el barri en si ha desaparegut. A part de les botigues, la gent. Vull dir que també hi ha gent al barri que quasi no en queda. Queda molt turisme, però gent de barri no en queda. No han sabut guardar la gràcia del barri. Això, Banys Nous, era això, eren tot botigues d'antiguetats. Eren tot carrer Banys Nous i Palla eren tot botigues d'antiguetats, eren 20 i tants en total. 20 i tants botigues d'antiguetats. I ara pues, han anat agafant la roba xina. I paquis, no tinc res contra els paquis ni contra els xinos, però, hosti, no tenen més puestos on ficar-se que aquí, en el carrer dels antiquaris. Bueno, paguen uns lloguers que nosaltres no podem pagar, llavors pues, es queden ells amb el territori, vull dir, és que no hi ha per on passar. I ara hi ha un tipus de comerç que roda molt ràpidament i aleshores es posen botigues efímeres i poc arrelades al barri. Bueno, el carrer ha perdut personalitat. De cara al turisme es ven el mateix aquí que qualsevol altre carrer. És a dir, que la personalitat que queda en un carrer d'antiquaris, de brocanters, de llibreries antiquàries com la meva, n'hi havia hagut una dotzena antigament. Jo n'he viscut tres o quatre, havia vingut una dotzena.
Doncs clar, s'ha despersonalitzat. I les botigues aquestes que es posen ara de cara al turisme tenen poca personalitat, tenen molta, molta estètica internacional, diguéssim, no? Franquícies, etc. Sí, sí, amb això ha perdut tota la gràcia, o tota o bona part, sí. No hi ha cap botiga de les que jo recordo, vull dir... Hi havia un Carboner, que va desaparèixer, una lleteria més cap, a, cap als números d'allà, al número 20, no? Així davant del número 20, que també va desaparèixer. Aquí davant hi havia una botiga de bombetes i electricitat, va desaparèixer. Una corseteria més al principi del carrer, que també va desaparèixer. Bueno, una bodega al costat de l'altra lleteria també va desaparèixer. Vull dir, així, totes han anat desapareixent. A veure, va tancar uns antiquaris, que era una botiga molt gran, i ara s'ha pujat una d'aquestes, una ara d'escudillers, o vull dir que venen terrissa i d'allò, però ara tancarà la Foller, una jugueteria de tota la vida. Si tu no fas vida aquí, m'entens? Vull dir, clar, no compres a les botigues. Llavors, clar, afecta el barri. El que passa que és que aquí s'ha enfocat tot cara al turisme. Llavors, tot és pisos turístics. Llavors, clar, jo crec que el Cal Lloga sí que hi guanya molt, però el que és el barri no hi guanya gaire, perquè a més el tipus de turisme que ve visita i se'n va. Però vull dir, no gasta, m'entens? Llavors, vull dir, a més, s'ha fomentat molt el que és el turisme no familiar, sinó el de diversió. Jo no dic que no vingui turisme, i el que passa que aviam, turisme per controlar tot, m'entens? No, aquí no, és, ve turisme, pues venga, a lo grande, todo turismo. Ve no sé què, pues venga, també, tot. No, vull dir, es pot conviure bé. El que passa que aquí no ho han fet, eh? Vull dir, ara tot és turisme i tot és pel turisme. I el d'aquí, que s'aguanti, m'entens? I és el que hem fet, han destrossat el barri. No s'han preocupat pel barri. Vull dir, és igual, el que importava és que vingués turisme, molt bé, però tenien de conservar una mica el barri i ajudar la gent i mantenir net i... No, vull dir, han passat. El que importava era que vinguessin. Ja els tenim aquí. Ara el que no hi ha és barri. És així. Amb l'aspecte del veïnatge, no tant, però sí que l'aspecte de que amb el boom turístic les botigues que hi ha enfocades ara són més de cara al turisme i de cara a la ciutadania de Barcelona desaparegut, sí. Sí, sí, o sigui, diguéssim que el preu dels lloguers i l'enfoc de cara al turisme, sí. No hi ha serveis aquí ara al barri gòtic. És a dir, no hi ha una bacalleria, no hi ha una merceria, no hi ha una botiga de reparació de motos. No hi ha serveis, és tot de cara al turisme, això és un problema, sí. Però també tampoc hi ha veïns, és a dir, sí, tampoc el tipus de veïns que hi ha ara a la majoria d'edificis de per aquí són d'apartaments turístics i de pisos d'estudiants o així. No, el turisme alguna cosa compren, però és un turisme molt baratero. Ara mateix jo m'he trobat vendre una rajola antiga, hem vengut una rajola antiga, 6 euros, una rajola catalana antiga, i la paguen amb targeta de crèdit. Vull dir que, si no porten 6 euros a sobre... O els clients, encara que ara també tenim molts de fixes, clar, la gent anava amb molta més calma. Abans la gent entrava aquí, xop, i pensava més igual estar-hi 10 minuts que mitja hora. Ara la gent, jo què sé, aquests grups turístics que passen, que van amb el guia amb la banderilla, entren, de meu... I dic, un moment que estic despat. Oh, no, és que el grup se va. I dic, bueno, doncs vagin, saps? Vull dir, no... I l'ambient amb això també ha canviat molt, no? I aquests que van, ja et dic, els grups, clar, no tenen ni temps de comprar. Suposo que ni fer un riu en un bar, deuen poder fer, no sé, no? Llavors és allò que dius, no vagis traient i donant sempre llicències a lo mateix, perquè al final el barri està troba 100.000 souvenirs, de 100.000 supermercats, m'entens? I no hi ha botigues. I clar, i dir, això no es manté. Llavors és de lògica, i vull dir, no permetre tants locals de turisme, vull dir, clar, controlar-ho tot una mica. Saber conviure el turisme amb la gent del barri, cosa que no han sabut fer. Pues uns perquè s'han fet grans, un altre perquè s'han mort, un altre perquè els han pujat el lloguer, un altre perquè han fet una oferta de la botiga i han marxat. És el cas d'Arturo Ramon, que tenia la botiga aquí al carrer de la Palla, era el més important de Barcelona, continua sent, ha canviat de puesto, ara està en un altre carrer, però clar, van venir i li van fer una oferta
perquè marxés, perquè volen fer un hotel, em sembla. Barriana de futur, la gent cansa... Pensa que jo parlo amb gent que ve a comprar encara alguna, no sé què, i tots, la majoria em diuen que estan mirant de marxar, que al final d'any ja se'n van. Vull dir, tothom vol marxar del barri, perquè entre les immobiliàries que diuen que no paren de matxacar-los, entre les nits que no es... A l'estiu aquí, si intentes dormir amb la finestra oberta, no pots dormir, m'entens? Diu, és que és impossible. Diu, no, diu, ens sentim molt, molt malament, m'entens? Que si vols anar a comprar, ja no hi ha res aquí al barri, tens d'anar-te'n al barri del costat. Diu, no val la pena. Abans hi havia un encant, hi havia el que diu la gent, que sorties i hola, saludaves i no sé què. Diu, ara surts, no coneixes a ningú, els quatre que quedem i prou. Llavors la gent diu que no val la pena quedar-se ja. Jo més que el canvi de veïns, jo ho atribueixo al canvi de la gent en general, no perquè tinguis un veí... Què passa? Que els hàbits de la gent els hem canviat. O sigui, no és que tinguis un veïnat o un altre, és que la gent ara doncs, se'n va a una gran superfície, compra per internet. Abans venia una persona i et deia, jo vull un joguet per un nen de 5 anys, ¿vale? I és un nen molt mogut, no sé què. I tu pues, li ensenyaves i l'orientaves, i deies, això va bé, això va bé. Això... Ara no, ara et venen amb el mòbil, t'ensenyen una cosa i et diu, tens això? I tu li dius, no. Pues no, ja està, pues adéu. Dius, però tinc un... No, és això. No ho tens? Pues ja està. I a vegades et diu, vostè sap el que és això? Diu, no, però és igual, vol això. Dius, ah, vale, pues apa, adéu. M'entens? Vull dir, que hi ha una evolució també, una evolució amb les cartes de Reis, eh? Perquè vull dir, primer eren escrites, després eren enganxades, les fotografies, després amb emails, feien, feien per impressora de l'ordenador, després, ara ja, amb el mòbil, ven amb la foto del mòbil, I els pobres avis, moltes vegades, no saben ni el que compren. Coses per nens de 7 anys i és un nen que té 3 o 4. I li dius, no, no va bé, és igual, però vull això. Doncs pues ja està, llavors, m'entens? Saben... Lo de vendre s'ha perdut. És a pinyó fixa, que es diu, i ja està. Per això es ven tant per internet, perquè el joguet és una cosa i ja està. Segons el lloguer que has de pagar, tampoc pots aguantar el negoci. Vull dir, entre lloguers, seguretat social, sous... I clar, l'avantatge és que la botiga és propietat meva i del meu germà, bon, i de les meves germanes, no? Però que és propietari. I és un avantatge per nosaltres, perquè jo no entenc els lloguers que es poden pagar. No? A vegades quan em diuen, ei, jo d'allà paguen 5.000 al mes. I clar, jo penso, collons, què han de vendre? Perquè si jo hagués de pagar això, està clar que no podria estar aquí. Si a més del que ens podem guanyar jo i el meu germà i el meu fill, haig de pagar aquest lloguer, no et surten els números. El problema ja ve de fa un parell d'anyets o així, no? Que veus que les coses no van al ritme que tenen d'anar. Vale? Llavors, clar, jo estic en un grup, un grup de joguiners, m'entens? I que, bueno, es va veient l'evolució, m'entens? I l'evolució, el que és en el món del joguet, es veu que el que és en botiga està molt malament. I llavors és allò que dius, els números no surten, és un local molt gran, tens de tindre personal, els gastos són enormes, simplement perquè és un local gran ja els gastos. Com, jo què sé, com, coses com l'aigua, m'entens? Vull dir que a vegades aquí venen unes factures de l'aigua, dic, si sols freguem una vegada a la setmana, dic, la meva mare viu aquest mateix carrer i paga una quarta part que jo, m'entens? És allò que dius, simplement perquè el local és gran, m'entens? Vull dir, i aquesta teoria l'apliquen ells, però no és vàlida. Llavors, clar, es duplica tot moltíssim. I si és el que t'estava dient, sols ve turisme, però turisme que no gasta, que perquè no és familiar, la gent que baixa sols els caps de setmana a comprar una tonteria, els que venien els clients ja no venen, els del barri van desapareixent, i a més, a part de tot això, la crisi, i a part de tot això, internet, doncs clar, arriba un moment que els números no surten, i et tens de plantejar. La intenció sempre ha sigut aguantar-la al màxim, però ja l'últim any ja li vaig anar com un any de plaç, m'entens? I dir, si... Aguanto, tiro endavant, però no surt a les números. No es belluguen amb això, diu que és la llei del mercat. La llei del mercat vol dir que si ve un xino d'una multinacional xina, un paquistaní d'una multinacional paquistaní, i pot pagar d'aquesta botiga 1 milió de pela, 6.000 euros de lloguer, a tu et fotran fora i posaran el bon home, el que sigui. L'Ajuntament, ni la Generalitat, ni ningú fan res al respecte, bueno, doncs pues mira... Si no fan res, ja s'ho trobaran. Quan tot el barri sigui d'això, doncs ja diran, ai, el carrer de la Palla, el carrer Banyosos, ai, doncs hi havia molts antiquaris que ha sigut de tots. Ai, ai, ai. Estic amb un lloguer pujat raonablement. Això depèn del tracte que tinguis amb el propietari. Hi ha un pla de protecció de botigues emblemàtiques
Nosaltres no entrem en aquest pla perquè el llibre, l'arquitectura de la botiga no és emblemàtica, però o sigui, el negoci sí ho és, però l'arquitectura no. Però des del punt de vista dels lloguers, clar, les administracions no intervenen, és un tracte entre el propietari i el llogater. Que... Però és que això, d'alguna manera, es deu poder posar un control, o no? Dic jo. Perquè si no anirem desapareixent tot el comerç de barri, anirà desapareixent igual. És com les botigues que hi havia petites d'alimentació de barri, que han anat desapareixent totes, per què? Pues perquè han anat posant tots aquests súpers que obren les 24 hores del dia, festes i Nadal i Sant Esteve, no paren, pues clar, han acabat amb el comerç de barri. No? Pues ells sabran el que fan, ells sabran totes aquestes autoritats que tenim, que només estan pensant en què els votem per anar xupant del mòmio. Bueno, però mira. Què faré en principi, llogar-la? En principi la intenció és aquesta, vull dir, ja que la tanco com a mínim llogar. Aviam si el que té, bé, té més sort que nosaltres. Home, nosaltres hem estat 112 anys, vull dir, ens ha funcionat molt bé. Hem viscut molt bé i ha estat molt bé. Vull dir, si a ell li dura tant com a mi, ja pot estar content. Ho trobaré a faltar, ho trobaré a faltar, perquè jo amb feina a casa meva en tinc molta. Amb dos crios, a més, en tinc molta de feina. Però bueno, hi ha moments que quan surti al carrer serà hola i adéu, m'entens? Vull dir, i ara pues, surto, xerro un rato, me'n penso el que dic, ara torno, m'entens? Vull dir, serà diferent, ho trobaré a faltar. Però bueno, és el que et dic. Suposo que buscaré altres edicions. És el que hi ha. Just won't fight.